L'arnadí o carabassa santa és un dolç tradicional valencià, molt típic de la costera i sovint associat a la Quaresma i la Setmana Santa. Es fa també de moniato, o meitat i meitat, afegint a una meitat de la cassola la pasta de la carabassa i a l'altra la de moniato. És considerat una herència àrab. Per a confeccionar-lo, torrem la carabassa al forn. Hi ha qui la bull. Després la tallem per la meitat, li traiem les pepites i la pelem. Una vegada ben separada la pell de la polpa de la carabassa, la xafem amb una cullera o a mà. Després l'escorrem perquè no quede massa líquida. Afegim la llima ratllada, la canella en pols, el sucre i l'ametla seca ratllada. Hi ha qui li afig ous o molletes de bescuit. Ho mesclem tot amb les mans. Passem la pasta de l'arnadí a una cassola de fang. A tavernes de la Valldigna es coneix amb el nom de caramull, perquè li donen forma a caramullada, cònica. S'adorna bé amb ametlles senceres. Hi ha qui li afig pinyons. Mesclem sucre amb canella i ho espolsem per damunt de l'arnadí, que quede ben ensucrat perquè es faci una bona crosta. Coem l'arnadí al forn a uns 200 graus durant aproximadament 45 minuts. Com conta Martí Domínguez i Barberà en l'Ullal, l'arnadí no es menjava mai calent, acabat de portar del forn. Es guardava al rebost o als armaris de cuina i s'escudellava amb el cullerot als platets menuts en porcions discretes, veritables esquinçalls. La menudalla, que es té per llèpola, remugava les mares mirant la mesquina ració. Si te l'acabes, deien les mares, te n'escudellaré més. I no se l'acabaven, perquè la primera cullerada d'arnadí és divina i la segona. La tercera ja comença a embafar.